després de veure aquest vídeo de l'escola Ramon Castelltort, també m'agradaria comentar, com he fet amb l'altra escola, alguns aspectes que he vist d'aquest vídeo. A veure, primer de tot les votacions. Bueno, sé que sou dues classes diferents, A i B, i vull saber si a les dues vau seguir el mateix mètode per votar o això. Sí. Sí? I com ho vau fer? Cadascú escrivia el nom del que volia que hi anés en un paperet i es anaven comptant els punts. Una nena deia els noms i la professora els apuntava. I així que esteu els tres votats. Molt bé. També després he vist dibuixos amb uns murals al fons de la classe, però també el que m'ha sobtat veure és veure tants animals. Capgrossos i saltamartins. I això? És perquè vam fer un tema Que és el del creixement i llavors i volem veure la metamorfosi. Molt interessant i molt bona manera de mirar-ho. Molt bé. Doncs ara sí que un cop comentat aquest vídeo de l'escola Ramon Castelltort, començarem o acabarem amb l'últim bloc. Aquest bloc és el bloc de llengües, d'acord? Així que mans enrere i quan jo digui ja, responeu. Primera pregunta. Digues el contrari de fosc. Ja. Clar. Resposta correcta. És que no he despistat, era molt fàcil. Segona pregunta. Com s'escriu la paraula prestatgeria? Ja. Aquí? P-R-E-S-T-E. No. Resposta incorrecta, passarem rebot. A veure. Qui vulgui? Digues tu. P-R-E-S-S-T la G de gat, de ger. La E, la R, la I, la A. Resposta correcta. Finalment ens surt la paraula sencera. Prestatgeria. Molt bé, silenci. I última pregunta. Les paraules bonic, gran, groc i simpàtic són... Ja. I de quin grup formen part totes aquestes paraules? Agudes? No. Resposta incorrecta. No em referia a això. Rebot? Les torno a dir, si voleu. Les paraules bonic, gran, groc i simpàtic. No? Jo donaré ajuda, a veure si alguna escola. Quan tu dius el nen bonic, el nen què és? Nen? El nen és el nom. El nom. I bonic? L'adjectiu. Correcte, ara. Molt bé. I com les normes han dit, heu fallat una pregunta abans vosaltres i haig de petar globus. Us en recordeu, no? Resisteixen. Ara. Molt bé. Fins aquí ha estat el programa d'avui, on cal dir que hem tingut uns nens molt espavilats i hàbils, que heu sabut quasi totes les respostes i us felicito per això. I dir que hem tingut un gran honor per rebre aquestes dues escoles, Gabriel Castellà i Ramon Castelltort, els nostres platons, i voler participar. Ara sí, la setmana que ve tenim dues escoles diferents, que són el Garcia Foses i el Jesús Maria. Abans d'acabar totalment amb el programa, tornar-vos a dir que, a part de veure'ns per televisió, també ens podeu veure per internet. Primerament al www.youtube.com i un cop a dins hi fiqueu Global Production SCP. D'altra banda, també ens podreu veure pel Facebook, www.facebook.com, i a dins hi fiqueu assignatura pendent. I finalment també tenim un bloc d'assignatura pendent. Ara sí, dir-vos que espero veure-us la setmana que ve i que no m'hi falteu. Adeu. Say goodbye to the circus. Off she rolled, a jumpity jump, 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 jump.
Night by night, she danced to the circus band. When Ellie was leading the big parade, she looked so proud and grand. Jugues? Jugues? Juguem jocs de PS3, PS2 i Wii. Gran estoc en jocs nous i de segona mà, de totes les consoles i PC. Deu anys d'experiència ens avalen.